però no allò. Primer de tot, felicitar-vos per l'estudi, jo crec que és molt interessant. Segurament ens falten les dades de la Diputació, que hauria estat bé, i de l'àrea metropolitana, però, escolta'm, el proper ja suposo que ja hi constaran. Deia el director de Barcelona Activa, feia referència al vitrall aquest, de Labor Virtus, jo crec que el treball, això és del 1914, veig, el treball, tot i els canvis que hi ha hagut a la nostra societat i que hi haurà en un futur, ens segueix definint com a persones. La primera o la segona cosa o la tercera cosa que intercanviem quan coneixem una persona, ja sigui a la discoteca o ja sigui corrents o ja sigui pel carrer, és de què treballes o què fas, o què has estudiat, què treballes. Per tant, això ens seguirà definint com a persones durant molt temps i, per tant, les polítiques actives d'ocupació i les polítiques que tenen a veure amb el treball són molt importants. Per tant, és molt important analitzar què fem i adaptar-nos a les diferents necessitats que tenim. Les polítiques actives, que són l'anàlisi que s'ha fet en aquest informe, són essencials, són una garantia d'igualtat d'oportunitats, no ens n'hem d'oblidar d'això, i per assegurar que els treballadors puguem accedir i mantenir-nos al nostre lloc de treball. Han de servir, com es deia i com s'ha dit, per orientar, acompanyar i qualificar les persones i també per impulsar el desenvolupament econòmic dels territoris. I en això és un clar exemple a la ciutat de Barcelona. A tots ens agradaria ser Barcelona, però també tenim un rerepaís, i per tant les polítiques d'ocupació també s'han de tenir en compte i s'han de fer en base a aquest rerepaís. Des de la UGT defensem que aquestes polítiques han d'esdevenir un dret subjectiu amb una assistència personalitzada, contínua i adequada, i això ho hem dit abans del 2023, ho hem dit històricament, abans de la llei d'empleo, quan es va fer el 2015 la llei del SOC, i ho hem manifestat sempre. Cada persona ha de comptar amb un tutor o tutora de referència, ha de pactar un itinerari, com deia el director del SOC, integral d'orientació, de formació i d'acompanyament per accedir a una feina digna i millorar professionalment. Aquest dret ha de ser gratuït, però sobretot aquest dret nosaltres també creiem que ha de ser al llarg de tota la vida laboral de la persona. Hem pensat moltes vegades les polítiques d'ocupació com a remei quan et quedaves a l'atur i defensem i creiem que aquestes polítiques d'ocupació han de ser al llarg de tota la vida, d'orientació i d'ocupació. En aquest canvi que s'ha de fer en aquesta visió, com deia el director del SOC, que impulsa la llei d'empleo, doncs també és fonamental, això no es podrà fer si no hi ha un canvi en el finançament d'aquestes polítiques d'ocupació. Per tant, els canvis que s'estan produint i la plurianualitat en la conferència sectorial creiem que ens serviran per estabilitzar i millorar aquestes polítiques d'ocupació. S'ha dit també a la taula, aquestes polítiques d'ocupació estan finançades en fons de conferència, en fons dels treballadors del nostre país, de cotitzacions. Mirava ahir uns papers del CEPE, l'any passat a conferència sectorial d'ocupació van ser més de 2.571 milions d'euros. Per tant, són molts diners i són molts diners que hem d'utilitzar adequadament. Per nosaltres, les polítiques d'orientació, i entraré pels serveis bàsics, crec que l'orientació és un punt de partida per tots els treballadors quan s'incorporen al mercat laboral, per tant, vull dir, quan tenim el primer contracte laboral o abans de tenir aquest primer contracte laboral i al llarg de tota la nostra vida. Hem d'aconseguir fer el salt i orientar a tots els treballadors al llarg de la nostra vida. Pel que fa a la seva millora de l'ocupació i pel que fa també al reconeixement continu
de l'experiència professional i l'acreditació de competències que els treballadors van adquirint durant tota la seva vida laboral. Creiem que això ho hem de fer contínuament i no només quan aquell treballador es queda a l'atur. Per tant, creiem que això és bàsic. Creiem que la resposta ha de ser ràpida quan et quedes a l'atur i, per tant, el perfilat dels treballadors ha d'estar en uns 15 dies, no creiem que això s'hagi d'allargar i, per tant, també per nosaltres això és bàsica. L'orientació laboral al llarg de tota la vida ens ha de permetre afrontar el repte que tenim com a societat en aquesta transició laboral que s'està produint en el mercat laboral del nostre país, que ha de ser una transició justa. Nosaltres, quan parlem de transició, no ens podem tancar els ulls a la transició que hi haurà, a la transició que s'està produint en el mercat laboral i a les empreses del nostre país, però creiem que aquesta transició ha de ser justa. I perquè ningú es quedi a l'estacada, l'orientació i la cobertura amb serveis en els treballadors que actualment estan en actiu o que en un període de temps poden veure canvis en el seu lloc de treball, és bàsica la formació. L'orientació, perdoneu. La formació és un altre servei bàsic, és un dret real que hem de tenir totes les persones, com us deia, i és un dret real que hem de tenir quan estem treballant i quan ens quedem a l'atur. I aquí sí que també hem de fer un salt qualitatiu. Hem de tenir, creiem, una xarxa integral de formació i de qualificació i de reconeixement de l'experiència professional. Creiem que el reconeixement de l'experiència professional és molt important per al nostre mercat laboral. Tenim grans professionals a les empreses del nostre país que han anat adquirint la seva qualificació desenvolupant la seva tasca laboral i, per tant, aquest gran potencial de gent que ha estat treballant i que es va incorporant al seu lloc de treball, tenir una formació molt baixa, però que l'ha anat adquirint en el seu desenvolupament de la tasca laboral del seu treball durant els anys que ha treballat, doncs ha de ser continu. Aquest servei no pot estar pendent de si s'obren convocatòries o no s'obren convocatòries. Per tant, creiem que el reconeixement i l'acreditació de competències ha de ser un servei bàsic. Ens preocupa els canvis, i ja ho hem fet arribar al Departament de Treball, d'Empresa i Treball, ens preocupa els canvis que ha fet en la seva estructura el Departament d'Educació i Formació Professional, canvis que no han estat parlats amb els agents socials que estem en aquesta taula, canvis que creiem que no són bons perquè la creació de la nova Direcció General de Formació al llarg de la vida o de la Direcció General d'Ordenació i Integració de l'FP, creiem que això va en contra d'unes polítiques transversals, d'unes polítiques centrades en les persones que s'han d'incorporar o que estan treballant. Creiem que la visió del Departament d'Educació i Formació Professional és una visió molt tancada i que la transversalitat que ens ofereix, ja sigui Barcelona Activa, la ciutat de Barcelona, ja sigui el SOC o ja sigui el Consorci de Formació Contínua o l'agència, no ens les donen unes direccions generals que segurament estaran molt tancades en el dia a dia del que és la problemàtica en els centres de formació professional. Necessitem que els nostres treballadors es formin, com us deia, al llarg de la vida. O simplement també necessitem que la gent es formi amb allò que vulgui. No només hem de parlar de formació per incorporar-te o per continuar en el món laboral, sinó que també hem de parlar de formació moltes vegades, de formar-nos en allò que ens vingui de gust, que a vegades no ho tenim, ens oblidem d'aquesta part de la formació molt necessària per a millorar-nos com a societat. Tenim un repte molt gran amb la intermediació laboral. Creiem que el SOC s'ha de convertir d'una vegada per totes en el veritable intermediari en el mercat laboral, en el veritable referent dels treballadors, però també de les empreses del nostre país, i no només per als llocs de baixa qualificació, sinó que ha de ser el veritable referent per a tots els treballadors del nostre país. Aquí creiem que segurament s'hauria de fer un pas a la ciutat de Barcelona, i alguna vegada el director del SOC també ho ha comentat, per intentar treballar més conjuntament amb Barcelona Activa, aprofitar encara més
el potencial de Barcelona Activa i en això segurament ens hi trobarem. El SOC ha de ser el referent per als aturats del nostre país, però també per les empreses. I les empreses del nostre país han de complir amb el que diu la normativa i han de portar les ofertes de treball a les oficines del SOC. Tenim un repte molt important, que és el desplegament territorial de les estratègies del SOC, de les estratègies d'ocupació. Aquest país no només és Barcelona, sense Barcelona no seríem el país que som, però el rerepaís també ha d'aconseguir i elaborar unes polítiques d'ocupació emmirallant-se potser en Barcelona o en d'altres àmbits territorials que funcionen molt bé, però queda clar que les polítiques d'ocupació s'han de fer de baix cap a dalt. No es poden fer des del carrer Llull de Barcelona, des de la direcció del SOC o des de la direcció del Consorci de Formació Contínua en el nostre país. Tenim molts reptes, vaig acabant, els joves, dones, aturats de llarga durada. Hem d'adaptar d'una forma contínua les polítiques d'ocupació, hem d'avaluar aquestes polítiques d'ocupació i hem de trencar una mica la poca capacitat que moltes vegades tenim amb l'adaptació de les polítiques d'ocupació. La convocatòria per convocatòria contínuament creiem que no és el més adequat als reptes que ha d'afrontar el nostre mercat de treball. Per tant, hem d'adaptar aquestes convocatòries d'una forma àgil a les necessitats que tenen els treballadors i que tenen les empreses del nostre país, que té el món laboral. Per últim, dir que les lleis són interpretables i que la llei d'empleo, que els bons juristes són aquells que interpreten les lleis per adequar-les a les necessitats de les persones. Per tant, la llei d'empleo jo crec que s'ha d'adaptar a les necessitats que tenen les persones en el nostre mercat laboral i a les realitats del nostre món laboral. Per tant, creiem que l'orientació, la formació, l'acreditació de competències i la inserció laboral no es podrà fer només des de l'administració pública, sinó que s'haurà de treballar amb tot el mapa d'entitats i d'associacions que fan que les persones s'incorporin d'una forma més directa i d'una forma més positiva en el mercat laboral. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Riu. I té la paraula a continuació